Opines sobre les càrregues policials de l'1 d'octubre? Doncs penso que les càrregues policials, la veritat que per mi em semblen una mica inhumanes, que no feia falta arribar a aquell punt. O sigui, jo penso que podrien haver fet el referèndum i que quan el resultat es publiqués doncs diguessin que no era vàlid perquè el referèndum no era legal, però no arribar al punt de que la Policia Nacional doncs, estava pagant a dones, a nens, a homes, perquè només estaven votant. O sigui, a mi em xoca molt que pel fet de votar, o sigui, que estem en una democràcia i ja no és que estiguem en una democràcia, o sigui, no estàvem fent cap cosa que no fos il·legal. O sigui, jo penso que es fan pitjors coses en el món i no tenen aquesta... O sigui, el govern no contesta amb aquesta agressió, saps, que els van fer els catalans amb tanta agressivitat. Em refereixo a això, que em semblen doncs, inhumanes i són desproporcionades.